Avui la col·lecta a les parròquies es destina a la campanya contra la fam de Mans Unides. La seva delegada a Mallorca, Xisca Artigas, ens explicarà la campanya d'enguany, vaja el lema Contagia Solidaritat per acabar amb la fam. L'11 de febrer ha estat la commemoració litúrgica de Nostra Senyora de Lourdes, dia en què se celebra també la Jornada Mundial del Malalt. Coneixerem de la mà dels responsables de l'Hospitalitat de Lourdes i de la Pastoral de la Salut l'enorme tasca que fan amb els qui més ho necessiten. Aquest dijous passat ha tingut lloc la celebració de l'Eucaristia per aquest motiu a la Catedral de Mallorca. Precisament, una de les advocacions marianes més universals per al món catòlic ha estat la de Lourdes. L'any 1876 hi arribaren per primer cop peregrins de procedència mallorquina. Aquestes són només unes pinzellades del que ens espera per avui. Començam! Benvinguts a Mosaic! A Mans Unides, com cada any, per aquest temps, posam en marxa el que és la campanya del 2021. Mans Unides sempre és fidel a la seva missió, que és acabar amb la fam en el món i, sobretot, les causes que provoquen i vol contribuir a través de les campanyes a que se faci una realitat el que són els drets humans. Especialment, erradicar el que és la pobresa i en el món i entre la gent que és més vulnerable del planeta. Cada any, ja ho sabeu, hi ha una crida a la solidaritat per part d'aquesta institució de l'Iglésia, que és Mans Unides, que sobretot s'orienta a projectes, a països de missió, a països pobres, per poder ajudar a que la gent recuperi la dignitat en tots els aspectes, sigui en l'educació, sigui en la sanitat, sigui en l'organització de la seva vida, de família, de grups, d'ètnies. I clar, cada vegada que es fa una crida d'aquestes, se fa demanant aportacions a projectes concrets. Jo crec que és la gran cosa que té Mans Unides, que diu cap on anirà tot el que es reculli i després explica en tot el que s'ha fet. Jo crec que aquí hi ha una gran coherència. Aquesta campanya que feim enguany és la tercera d'un trienni. O sigui, que acabem aquest trienni de s'acabar amb iniciar en el 2019. Enguany, la qüestió que ens ocupa en solema contagi de solidaritat per acabar amb la fam, aquest tercer any l'hem volgut dedicar, seguim amb la persona i a la dignitat de vida, a la igualtat de drets per tot, a la cura del planeta, hem afegit la cura de les persones. Les persones tenim el deure de cuidar-nos unes amb les altres. Jo record moltes vegades que m'ha tocat les parròquies que he estat, diríem, animar en aquesta campanya. Cada vegada que hem posat, diríem, un any, em dic quin projecte hi ha, i després l'altre any dius el projecte que s'ha fet, la gent veu que realment la aportació de fet ha donat resultat. Enguany, clar, estem dins d'aquesta situació difícil de pandèmia i demanar doblers a la gent és un poc complicat per la gran necessitat que hi ha aquí. Però també hem de saber que aquí també hi ha grans gestos de solidaritat respecte a les persones necessitades i també molts estan descobrint o estem descobrint que ens hem d'obrir a més enllà de les nostres fronteres. La situació que vivim ens obliga cada dia a tenir aquest compromís més fort amb la nostra missió.
La fam en el món és un reflexe de la desigualtat i de els recursos poc repartits o mal repartits entre aquestes persones. Només amb la participació de tots serà possible fer un món millor. I els drets humans no se queden simplement en el que és una declaració d'intencions, sinó que es faci una realitat. Per tant, aquí hi hauria una crida a contagiar, com diu el lema de Mans Unides, a contagiar la solidaritat, perquè també ells, que pateixen molt més aquesta crisi pandèmica, puguin sortir-ne, mínimament sortir-ne, perquè necessiten més poc que nosaltres per poder estabilitzar la seva vida. I, per tant, tot el que fem per ells, diríem, és en bé de solucionar-los aquest problema tan greu. La solidaritat és una cosa en la que sempre hem fet feina a Mans Unides. Mans Unides sempre han tingut molt present i hem estat molt conscients de que les persones són solidàries, perquè sense elles i sense la seva solidaritat no seria possible tota la tasca que duim a feta a Mans Unides. Per tant, aquí hi ha una qüestió de voluntat, hi ha una qüestió de cada un des de la seva pròpia responsabilitat sap què és el que pot aportar i el que ha d'aportar. Té valor la més mínima aportació com la màxima aportació. A l'Evangeli, Jesús sempre posa com a exemple aquella viuda pobra que va donar una petita moneda i Jesús després diu que aquesta ha donat tot el que tenia. I aquí hi ha el gran valor de la generositat que una persona pot tenir a hora de portar en les més necessitats. D'uns 62 anys, que són molts, fent feina per erradicar la fam. Però cada any ens esforçam en que les nostres campanyes ens sensibilitzin en totes aquestes necessitats que se pateix en els països més empobrits. Per tant, aquesta campanya també és important fer una crida a la solidaritat, no només pensant en el patiment de tota la gent que hi ha aquí, sinó també en el patiment que hi ha en aquests països més pobres. El 11 de febrer, commemoració litúrgica de la Mare de Déu de Lourdes, se celebra la Jornada Mundial del Malalt, una campanya que s'inicia aquest dia i conclou el 6è diumenge de Pasqua. El tema proposat pel Dicasteri per al Desenvolupament Humà Integral per aquest any és «De mestre, només en teniu un, i tots sou germans». I amb el lema que l'acompanya, «Cuidem-nos mútuament». Cada any, des de fa moltíssims anys, cada 50, el dia de Mare de Lourdes, dia 11 de febrer, és la Jornada Mundial del Malalt. Totes les diòceses, tots els bisbats de tot el món ho celebrem amb molta... Serà un dia molt especial, dedicat a tots els malalts, també dedicat als voluntaris, a les capellans que van als hospitals, a les residències. I fins a l'any passat, aquests darrers anys, se celebrava la Basílica de Sant Miquel, de Palma, perquè també és el santuari de la Mare Déu de la Salut, patrona de Palma, i més, li deien més sentit. I duem a residents que volien de la residència OMS, que està a Lluís de Vora. Quan varen començar a veure que estem passava, que les mesures sanitàries no ens permetien massa coses, varen acordar fer celebrar-ho a la Seu, només amb els voluntaris que puguin venir, amb els capellans que van als hospitals i les residències, i també amb totes que són membres de l'hospitalitat de Nostra Senyora de Lourdes. A Mallorca hi ha uns 50 diòcesis d'Espanya que tenen una hospitalitat que, entre altres coses, organitza cada any una anada, una peregrinació a Lourdes, amb els malalts, amb voluntaris. Nosotros, bueno, nos instituimos en Mallorca en el 2013, y desde, bueno, antes, un año antes estuvimos yendo, pero desde 2013, cada año, en mes de junio,
Siempre vamos a último de junio. El significado es que nosotros hacemos allí, estamos 4 días, cuatro días completos, porque llegamos allí sobre las 9, salimos de aquí a las 8 menos algo, llegamos allí a las 9, por ejemplo, siempre lo hacemos de lunes a jueves, ¿no? O de martes a viernes, siempre. Y estos 4 días hacemos todos los actos que se hacen en Lourdes. Hacemos una misa, o sea, nosotros internamente hacemos, por nosotros, hacemos una misa de acción de gracias, luego hacemos la misa internacional, que eso lo hacemos con todas las hospitalidades que nos reunimos allí en ese día, luego hacemos también lo que es la misa de la gruta, con las hospitalidades españolas que estén en ese momento, no único, ¿no? Y luego te hará el gesto del agua, pero normalmente lo que se hace es nos bañamos en las piscinas. Es muy bonito porque vienes renovada, ¿no? El día 11 de febrero, bueno, en todo el mundo, se celebra la Virgen de Lourdes, es el santo de la conmemoración de la Virgen de Lourdes. Y se hizo este día porque fue el primer día, es el día 11 de febrero del 58, fue la primera aparición de la Virgen en Lourdes. Luego, posteriormente, San Juan Pablo II instituyó lo que es este día 11 de febrero, lo instituyó también, pues que celebrara también el Día del Enfermo. De hecho, pues bueno, todas las hospitalidades del mundo celebramos este día 11, pero este año, debido a las restricciones, lo que sí se ha acordado es que lo hagamos en la catedral este año. Lo haremos un poco como más grande, ¿no? Haremos una misa más especial, bueno, cantaremos también lo que es la Ave María de Lourdes, bueno, será como más especial este año. La catedral, claro, admite a más personas. De hecho, están avisados pues todos los peregrinos y que bueno, si pueden venir, pues que asistan a este acto. Aquesta jornada, fixada pel papa Sant Joan Pau II el 1992, té com a objectiu sensibilitzar el poble de Déu i també les institucions sanitàries catòliques i la societat per tal d'assegurar la millor assistència possible als malalts. També pretén ajudar els malalts a valorar, en el pla humà i sobretot en el sobrenatural, el sofriment. Vol fer que les diòcesis, les comunitats cristianes i les famílies religioses es comprometin amb la pastoral sanitària. També vol afavorir el compromís cada vegada més valuós del voluntariat. Pretén recordar la importància de la formació espiritual i moral dels agents sanitaris, així com també fer que els sacerdots diocesans i regulars comprenguin millor la importància de l'assistència religiosa als malalts. Treball que li han de seguir donant tota la importància que necessita perquè volen demostrar que la pastoral de la salut segueix estant en el costat del malalt, del personal sanitari, dels familiars, i el lema d'enguany precisament és aquest: cuidem-nos mútuament, com una forma de dir també la part espiritual, la part humana, la part física, la part clínica, però també la part espiritual, que volen donar una mà a una altra per sobreviure, per superar tota aquesta pandèmia que s'estan sofrint. Crec que serà interessant, i sobretot l'Iglésia no deixa de pregar i tenir molt presents a tots aquells el dia de malalt, el dia que l'Iglésia va proclamar com a la jornada mundial del malalt, que és el dia de la festa de la Mare de Déu de Lourdes. Enguany, més que mai, és important trobar-nos físicament o virtualment per pregar plegats pels malalts, familiars, cuidadors, personal sanitari i per tots els que hi atenen els nostres malalts. Una de les advocacions marianes més universals i que més han entusiasmat el món catòlic ha estat la de Lourdes. La manifestació de la Verge Maria a l'Alt Pirineu francès, l'any 1858, fou la gran confirmació del dogma de la Puríssima, definit 4 anys abans pel papa Pius IX. La primera gran peregrinació general que s'hi organitzà fou en el mes de juliol de 1864, i ja l'any 1876 hi arribaren per primer cop peregrins de procedència mallorquina.
En aquesta hi va participar el servent de Déu mossèn Rafael Caldentell i Perelló. Durant la seva primera estada al santuari francès, va adquirir una figura de la Mare de Déu que feu col·locar a l'església parroquial de Santa Maria del Camí, d'on era rector. La devoció a la Mare de Déu de Lourdes, aquí a Santa Maria del Camí, no s'entén sense anar a endinsar-nos a dins del món del gran rector d'aquest poble, com va ser mossèn Rafael Caldentell. Mossèn Rafael Caldentell arriba aquí que tenia 35 anys. Era l'any 1853. Era un home que havia tenia una certa monologia, havia sortit, havia estat per Roma, s'havia ordenat juntament amb mossèn Marià Ribas de Pina a Gènova i arriba aquí el mes de febrer de l'any, com he dit, 1853. L'any següent, el 54, el papa Pius IX declara l'home de l'Immaculada Concepció de Maria. Però, per qüestions polítiques, Espanya no se va rebre la bula. Van haver d'esperar un any fins a l'any 1855. He de dir que una vegada que se va rebre la bula, la parròquia Santa Maria va ser la primera de Mallorca que va festejar el dogma de l'Immaculada Concepció. Eren les darreries d'abril de 1855. Passen els anys. Cap a l'any 1858, en el sud de França, molt prop de les Alps, dels Pirineus, va succeir un fet que va commoure d'alguna manera el món catòlic. Les aparicions de la Mare de Déu en Bernadette Subirú, allà a Lourdes. El rector Caldentell era un gran devot de tota la pietat mariana. Passa el fet de Lourdes, l'esdeveniment de Lourdes, com he dit, 1858, i el rector Caldentell, que era un home molt viu, va anar amb molta cautela, esperar que el Sant Pare se pronunciés. El Sant Pare se pronuncia quatre anys després, Pius IX, 1862 se va pronunciar, obrint el culte, la pietat, a la Mare de Déu de Lourdes. I aquí el rector Caldentell va deixar caminar per cor. Any després va se'n va anar cap a Roma, crec que era l'any 1877. L'any següent van organitzar una peregrinació i un bon grup de santamariers van amb ell a Lourdes i aquí el rector Caldentell du a Mallorca una imatge de la Mare de Déu de Lourdes. Diuen que és la primera imatge que arriba a Mallorca. I a on la va col·locar? La va col·locar a la capella d'aquí, de Sant Isidre Llaurador, just davant del seu confessionari. La va col·locar. I el poble, els majors d'aquí, recorden que sentien dir en els seus predins com a rector Caldentell, quan sortia del confessionari, s'ajoneava una estona davant l'imatge amb una actitud orant. Aquesta imatge va quedar enregistrada a dins tantes ànimes santamarieres que contemplaven la bellesa, l'encant del rector Caldentell. Les imatges de la Mare de Déu de Lourdes generalment es presenten a la veneració exposades dins una cova que representa la gruta de Massaviell, el mateix lloc de les aparicions als afores del poblet de Lourdes. I en el si del catolicisme no trobarien cap diòcesis on no hi hagi una o més reproduccions, molt sovint a escala real, del cor bategant d'aquell important santuari marià. Aquest costum es va difondre amb força arrel de la reproducció que Lleó XIII va manar construir l'any 1902 en els jardins dels Palaus Pontificis de Roma. A Palma, la devoció a la Mare Déu de Lourdes es canalitza a l'església de l'Oratori de Sant Felip Neri. Allà, el pare Francesc Molina, restaurador de la Congregació de Filipens a Mallorca, beneïa dia 22 de maig de 1879 una pintura de les aparicions, obra de Vicent Mates. I aquí el que sí està molt clar és que
ja el bisbe Mateu Cerdà, el 1879, concedeix 40 dies d'indulgència en els qui resàs, tres Ave Maries i una salve, o unes ejaculatòries a l'advocació de la Mare de Déu Immaculada de Lourdes. Per tant, se suposa que si mos concedeix a la comunitat, aquí a l'Iglesia de Sant Felip, les ejaculatòries per resar la Mare de Déu, és que ja hi havia devoció. La primera nota, diríem, de presència de la Mare de la devoció de la Mare de Déu de Lourdes aquí a la nostra casa, el pare Ballari la situa, molt probablement, a damunt del portal petit, que hi ha un dibuix de la Mare de Déu de Lourdes pintat per Vicenç Mates, i des d'aquest dia, 1879, també és el dibuix, pues, comença la devoció de la Mare, suposam que ja havia començat. Després, trobam les parts de les peregrinacions, que com podreu veure aquí hi ha impressionant, unes fotos comencen a 1907, ja hi ha una peregrinació multitudinària. Després trobam una altra fotografia que mos posa que és la número 1, que no du data, per tant suposant que és d'abans. I després tenim que el bisbe Campins concedeix la fundació de l'arxicofreria de la Immaculada a 1908. Una arxicofreria, 1908, que tenim el llibre de registre dels cofrares, que crec que els primers són el pare Cardell i el pare Salvà i uns pares d'aquí de la comunitat, i el número són 2.300, crec que 50 i pico, 2.350 cofrares. Crec que ja 1908, que hi hagués una tal multitud de cofrares, se suposa que aquesta devoció comença inclús abans de lo que tenim datat del bisbe Mateu Jaume a 1978. Per dir, aquestes peregrinacions de la Mare de Déu de Lourdes sempre han estat accentuades en l'acompanyament de tots els malalts. Tenim constància que ja les primeres peregrinacions de 1907-1908 hi anaven més de 20 malalts que s'enduien d'aquí cap allà. Enguany, com no, volen tenir molt present aquesta situació de malaltia, de pandèmia, que mos du a tenir tota la confiança i l'esperança que en tot el que nosaltres hi posem, en el que els sanitaris s'hi entreguin i en l'ajuda de la Mare de Déu de Lourdes, serem capaços d'afrontar en serenor, amb esperança, en coratge i en responsabilitat. L'any 1920, mossèn Mateu Coll i Rubí va adquirir la denominada Cova dels Colons, en el Puig de Santa Eugènia, i després d'algunes adaptacions hi feu col·locar les figures de la Mare de Déu i de Santa Bernadeta. Aquest indret avui ha esdevingut també un punt ben actiu i evident de peregrinació. A Sóller, l'any 1907, mossèn Pere Lluc, Ripoll i Moragues va fer construir a la finca de Solivà d'Esfenàs un oratori consagrat a la Immaculada de Lourdes. Aquell lloc, beneït pel bisbe Rigobert Domènech, aviat es va popularitzar amb el nom de la Capelleta. Aquest edifici que tenim darrere jo sorgí amb motiu de que l'any 1904 se celebrava el 50è aniversari de la declaració del dogma de la Immaculada Concepció. Aquest edifici va ser planificat i dissenyat per un escultor i pintor manacorí, que era Miquel Vedell Pastor. En Miquel Vedell Pastor fa el disseny i l'any 1915 comencen a construir aquest edifici, que s'acaba i s'abaneix l'any 1917, damunt els terrenys donats per les persones que m'han anomenat. Aquesta Immaculada de Lourdes i aquesta Santa Bernadette que tenim aquí
no són les originals. Antigament hi havia una Mare Déu de Lourdes i una Santa Bernadeta de mares de Santanyí, de preda de Santanyí. Degut a que els colors, la falta de policromia, no agradaven gaire les persones devotes que venien aquí, se decideix substituir l'antiga Mare Déu de Lourdes i l'antiga Santa Bernadeta per les dues policromades que tenim actualment. Molt especial és el cas de l'ermita de Santa Margalida de Cristaig en el terme de Sa Pobla, on s'hi veneren unes figures de la Mare de Déu i de Santa Bernadeta adquirides per una quarantena de devots poblers que l'any 1908 peregrinaren a Lourdes amb motiu del 50è aniversari de les aparicions. Segons la crònica del cèlebre vicari Pereira, les compraren a un germà de la mateixa vident qui, en contra de la voluntat d'aquella, posà a la casa que els va veure néixer, a tots dos, una botiga d'estampes i records adreçada als primers peregrins de Lourdes.